El llibre Documents, una sèrie de fascicles sobre la República i la Guerra Civil, va ser el primer projecte de Salvador Saura i Ramon Torrente. Amb l'edició del Sol Solet, dels Comedians van experimentar amb els diferents recursos del llibre. En no trobar ningú que els l'edités, van decidir muntar una editorial. Això ja era l'any 82-83 i llavors vam crear Edicions de l'Eixample per tenir aquest segell propi, per anar fent els llibres que sabíem que o els fèiem a través d'Edicions d'Eixample o no es farien. I així es comença Edicions d'Eixample com a editorial. També van treballar molt amb el món dels museus i dels artistes, que els ha permès plantejar llibres més personals i edicions singulars. Al llarg de 40 anys han rebut diferents premis, com el llibre més ben editat o el més vell del món, però el guardó que acaben de rebre del FAT els ha significat el reconeixement a casa. Per nosaltres ha significat un reconeixement d'un sector de la professió nostra que és fantàstic. No ens ho esperàvem i penso que, a més, tot l'enunciat del per què ens ho donaven realment s'ajusta molt bé a tota la lluita que des del començament hem portat. En els últims anys s'han dedicat a edicions numerades i de molta qualitat, com el llibre sobre el tapís de la creació amb un embolcall fet expressament per Antoni Tàpies. Un dels projectes més recents és una edició limitada d'un llibre escultura de Jaume Plensa.